Una de les altres preguntes que han sorgit és: i aquest primer taller què es farà, no? Què treballarem? Bàsicament, primer, com diem, és un cercle, és un espai d'escolta, però una de les coses que escoltarem és aprendre a observar, mirar la nostra naturalesa. La natura s'expressa, hi ha una part expansiva, extrovertida, hi ha una part introvertida, hi ha el dia, hi ha la nit, hi ha el que es coneix el sistema nerviós simpàtic, el que ens prepara per l'acció, la direcció, la voluntat, i aquest espai de parasimpàtic com parar, observar, escoltar, deixar-nos sentir, aquest espai de cura. Veurem com aquestes qualitats es poden expressar de diferents maneres. Serà una part pràctica, vivencial, on podrem sentir-les i fer-les conscients, no? Des d'on ens expressem, veure com ens relacionem amb nosaltres per aprendre a relacionar-nos amb els altres. De fet, tu et relaciones amb els altres des de tu, no? I aprendre a posar mirada com et relaciones i et vincules amb tu mateix et permetrà fer conscient com et vincules, però sobretot com et relaciones amb els altres, perquè el vincle ja hi és. Però com tu t'hi relaciones, aquí és on posarem mirada. Si et ressona, t'esperem amb el David el dia 24 a la caseta del Xiprers. Crec que serà increïble, o sigui que amb ganes d'aprendre i de compartir. T'hi esperem.